Soc el Xavier Lucena, tinc una parada de peix a mitges amb el meu germà Carles, estem al Mercat del Ninot i el nostre nom comercial és Els Nois de la Plaça. Fa 20 anys que ens dediquem a això i bé, som la tercera generació que ens dediquem al món del peix. El client que ve a la nostra parada són gent que els agrada poder vindre a la parada a comprar amb els ulls tancats perquè sabem que no els enredarem. Per exemple, si ens demanen una peça en concret per Nadal, saben que la tindran perquè nosaltres ens esforçarem al màxim perquè no fallar-los i que ells se'n vagin contents i nosaltres contents per haver-los servit.